Soc el David Ros, soc músic, cantant i compositor de Badalona i porto ja uns quants anys amb la música, fent cançons per altres artistes, fent les meves cançons amb el meu propi projecte, fent publicitat, fent de tot una mica i res, amb ganes de fer coses, de portar el meu granet de sorra en tot aquest projecte i que tot surti endavant i que puguem tenir un Barça millor, una nova junta i aportar el meu granet de sorra a tot aquest projecte. Bueno, amb el Rafa Prat, que és també una gran persona, gran amant del Barça, gran culer i que està involucrat en tot el projecte, m'ho va comentar, treballem molt junts amb el projecte musical. Ell és el productor executiu de tot el meu projecte i m'ho va proposar i em va semblar una molt bona idea de poder fer una cançó que reflexés una miqueta els valors de tot el projecte. I la veritat que em va encantar i vam tirar-ho endavant i en 2 o 3 dies ja tenim la idea i la vam acabar de desenvolupar i de vestir una mica perquè quedés el més guai possible. El procés de creació va ser bastant ràpid, en realitat. Buscàvem sons i ritmes que portessin molt a un cant ètnic, entre cometes, ètnic o més gloriós, entre cometes, que fos alegre però alhora tingués aquest punt èpic que representa sempre el Barça i vam buscar una miqueta aquesta combinació, no? Una mica això, cant ètnic amb un cant èpic que motivi, que la gent quan l'escolti li transmeti positivisme i ganes d'això, de creure en un projecte nou i al final la música sempre fa molt perquè tu quan estàs veient certes imatges de vídeos, etc., si li poses una música com que t'animi, que et doni esperança, que al final jo una miqueta els meus discos, els meus projectes, és el que intento sempre transmetre, sempre ho hem fet molt palpable, molt visible, que volem coses positives, que portin el bon rotllo, a un pensament positiu, sempre ho he pensat també això, no? La mentalitat que tinguis en fer qualsevol cosa a la vida, sempre si és positiva serà molt millor, sempre anirà molt millor. I és una mica un cant a això, no? El positivisme, el sí es pot, portem canvis, portem bon rotllo, portem positivisme i anem endavant.